Doncs que s'ha acabat el juliol i clar, ha començat l'agost. I jo vaig dir que faria un vídeo sobre com organitzaria l'estiu i si es feia alguna cosa de bo. Doncs potser que sigui hora que el comenci a fer, no? Estaria bé. L'estiu és teu, que no se t'escapi. Que sí, que vaig tard, però m'he aixecat aviat avui, per tant, compensa, vale? Primer de tot, dir-vos que jo no sóc ningú per donar-vos consells sobre com aprofitar el temps, tenir disciplina i força de voluntat i coses d'aquestes. No, sóc vago com una mala cosa. No cal que ho juris. Ostres, el contrast, nano, no sé com ho farem, això. Aquí sembla que es veu millor. El meu gran pentinat. La gran prova de que sóc vago és que necessito fer un vídeo a YouTube per explicar què vull fer, perquè em quedi constància i no ho acabi ignorant. O sigui que fins a aquests extrems he d'anar. Però ser gandul crec que no acaba sent res més que un hàbit. Per tant, que es pot canviar. De fet, conec algú que ho està aconseguint i m'està demostrant que és possible. Per tant, doncs, som-hi. Primer de tot, us presento la planificació que vaig fer de l'estiu fa 3 setmanes. Fa 3 setmanes? Sí, exacte. La volia provar abans de parlar-ne i potser aquest va ser el primer fallo. Perquè, clar, en el fons tenia l'opció de no parlar-ne i no estava obligat a fer res, saps? Per tant, potser per això no ha acabat de funcionar. Però, Denis, aquesta planificació la fas perquè tu vols. No entenc per què dir-ho o no dir-ho en un vídeo ha de canviar les coses. Ja, tota la raó. El que passa és que és allò que no estic acostumat a fer coses per voluntat pròpia per mi mateix. Excuse me, is that an excuse? No, deixa'm acabar. Això de gravar-ho en un vídeo, el que vull fer, ho faig perquè així no són coses que he de fer per mi mateix, que és el que em costa, sinó que ho faig per en Denis del vídeo, saps? I pels que ho estan mirant. Així canvio el motiu i potser així funciona. Et compliques molt la vida. Ok, us explico ràpidament en què consistia. Una part estava enfocada al curs que començarà al setembre, que funcionen amb entregues setmanals de dilluns en dilluns, i vaig dir, doncs m'he d'acostumar a això, no? Doncs faré una animació per cada dilluns i ja està, així ja començo a agafar el ritme. I la segona part és que el curs aquest comencen les classes a 11:15. Ja sabem per què volia estudiar animació en Denis. Per tant, si comencen a 11:15, les 9 màxim està aixecat. Resultat, de 3 setmanes, només la primera vaig aconseguir fer l'animació, típic, només la primera, i d'aixecar-me aviat, abans de les 9, no m'ho vaig apuntar, però aproximadament el 95 dels cops no ho vaig aconseguir, per tant, suspès. Després, en aquesta planificació també em volia proposar dibuixar més, perquè jo sempre dic que des de petit que m'agrada dibuixar, no sé què, no sé quantos, però la realitat és que ho faig molt poc sovint. I a veure, això no és cap contradicció, que t'agradi una cosa no vol dir que ho facis sovint, però es veu que potser alguna cosa no quadra. I el que no quadra és que em costa gaudir dibuixant. I per això, doncs, no és de les primeres coses que faig quan tinc temps lliure. Això sí que és una contradicció, no? Si t'agrada, com no pots gaudir fent-ho? Per això d'aquí, no calla, que si això es pot fer millor, que si això no ho sabràs fer, que si això no val la pena, que si tardaràs una eternitat en fer això, que si tot ha de tenir un perquè, els colors, la distribució de cada cosa, les formes.
el significat del dibuix. Em mata. I a veure, que quedi clar, penso que fer les coses bé és bo, però sense estressar-te ni agobiar-te o buscar motius coherents perquè tingui sentit el dibuix, també penso que està bé, però penso que això potser es fa quan ja dibuixes sovint i mica en mica et vas fixant en més detalls i vas millorant, però clar, si ho vols fer tot de cop, doncs, a mi almenys m'acabo agobiant i per això no ho faig tan sovint, perquè no ho godeixo. I què faràs, doncs? Dibuixaràs borratxo? Així no penses? Ha! Quasi. No. El que faré serà dibuixar just després d'aixecar-me. És una idea que vaig treure d'una TED Talk d'aquestes. Crec que sóc de les persones que s'ha mirat més TED Talks de la història. Bueno, no. Ara últimament potser algú m'ha avançat, però és que vaig quedar saturat i va arribar un moment que m'estressaven massa i vaig dir prou. Que un senyor un moment va parlar que dibuixar just després d'aixecar-se doncs va bé, fa que surti el que surti, saps? Dibuixes i perquè com que estàs mig adormit no penses tant i només dibuixes. I jo vaig dir, això ho he de provar. I en aquesta planificació vaig dir, tu doncs faré cada dia, just després d'aixecar-me, per tant tindré 7 dibuixos cada setmana i els penjaré tots a Instagram i veure quin agrada més i coses d'aquestes. Resultat, 4 de 21. I sóc generós, perquè d'aquests 4 només un l'he acabat i l'he penjat. O sigui, els primers dies va funcionar molt bé, això de dibuixar just després d'aixecar-se. Aquests 4, si no van ser seguits, quasi ho van ser. El que passa és que després d'aquests 4 dies o 5 vaig veure un problema, que és que començava els dibuixos i no n'acabava, i clar, o sigui, els 4 dibuixos aquests, que n'estic molt content perquè vaig quedar parat, serien com més aviat esbossos, que després, si la idea és bona, s'acaben. I, us els ensenyo. 1, 2, 3, 4. Només vaig acabar el de la gota i que va acabar sent això. Que dius, val la pena acabar-los. Dit això, també volia fer un vídeo per setmana a YouTube, perquè m'agrada i penso que em va bé. Sí, perquè necessito, o sigui, explico la meva vida i per fer-ho abans necessito estructurar les meves idees i els meus pensaments. I això llavors fa que ho vegi més clar tot. També fent un vídeo entreno la meva expressió oral, que creieu-me, ho necessito. No sabeu pas quants cops he gravat cada frase i per tant és un altre punt positiu. I per altra banda penso que pot ser guai quan sigui gran i miri aquests vídeos de quan era jove, tenia 20 anys, tenia aquests problemes a la vida, no sé què, no sé quantos. O sigui que aquests vídeos, sobretot, els faig bàsicament per a mi. O sigui que no us sentiu pas forçats a mirar-los, ja sé que explico cada rotllo i clar, no sé quan durarà aquest vídeo, però menys de 10 ho dubto. Però bé, si tot i així, tot i els rotllos que explico t'entretenen, fantàstic, no et diré pas que no els miris. Però ja veieu, aquest és el primer vídeo i ho estic fent a la setmana 4. O sigui que, resultat, 1 de 4, suspès. A més d'aquestes 3 coses, animar, dibuixar i un vídeo de YouTube, vaig fer un llistat d'altres coses que volia fer, però ja entendreu que no cal que us les digui perquè prou feines vaig tenir amb aquestes 3, saps?
Molt bé, doncs es podria dir que aquesta planificació no ha anat molt bé. Un fracàs ha estat. Però a veure, si no m'hagués proposat res, no hauria fet ni això. Per tant, tot suma. Crec que és lo important. Tot suma. I ara tinc experiència, per tant, puc millorar la planificació, sabent com ha anat fins ara. Però el de les animacions es quedarà igual, perquè és el que hi ha, no? El curs farem una per setmana, doncs això no es pot canviar. I a més, ja em sembla bé una per setmana, perquè sembla que és prou temps com per poder provar de fer coses guais, almenys intentar-ho, però no és massa temps com per tenir temps de desanimar-te mig, saps? Si fossin blocs d'un mes, doncs a la segona setmana ja estaria. I fem una cosa, funcionem per mínims. Mínim una animació a la setmana. Perquè així, si una setmana em faig una de curta, doncs no em quedaré satisfet i continuaré millorant. I de dibuixos el que farem serà un d'acabat per setmana i continuar fent esbossos per si valen la pena d'acabar. Una altra cosa, a l'hora d'aixecar-me me l'apuntaré cada dia, perquè penso que si em faig un seguiment anirà més bé. El que passa que tinc el dilema de si posar alarma o no, perquè jo sóc molt de no posar alarma, puc mirar aviam com va, com que m'apuntaré a les hores, doncs si veig que la cosa no rutlla, doncs hauré de cometre el crim de posar alarma. I el dels vídeos a YouTube farem un cada 2 setmanes, em sembla. Sí. Sí, perquè el professor ens ha començat a enviar tutorials que podem començar a fer per habituar-nos i estaré una mica més enfeinat. Doncs ja us diré com va aquesta planificació. Si va bé i funciona, no caldrà pas que us ho digui, ja ho veureu, suposo. Adéu. Poc se'n parla d'aquesta il·luminació que tinc a la cara. D'estudi de gravació, això. Tu, ara se li hauria de dir al tècnic de llum que disminueixi la intensitat, que nano, aquí que quedaré sec.